La derrota a la Batalla de l'Ebre representa l'inici de la fi. A partir d'aleshores, la Segona República s'enfonsa de forma irreversible. El 15 de gener de 1939, les tropes franquistes entren a Reus i a Tarragona. El 26 a Barcelona. El 31 a Granollers. El 4 de febrer a Girona. I l'endemà a la Bisbal. Mentrestant, la pressió sobre els vençuts s'exerceix sense misericòrdia per terra, mar i aire. Centenars de milers de ciutadans, soldats de l'exèrcit republicà, amb mutilats de guerra i ferits, dones, nens i ancians carregats amb les seves escasses pertinences i en unes condicions infrahumanes, desfilen pels camins dels Pirineus amb la mirada fixada a la frontera, intentant escapar de la guerra i de les represàlies dels vencedors. Diu que no pot abandonar. Està convençut que encara podem guanyar la guerra. I m'ha repetit mil vegades que el seu lloc és el front. Et porto això. Una carta al pare! Té, filla, llegeix el que no tinc forces. Estimada família, espero que estigueu totes bé. Aquí al front passem gana i fred, però no patiu. Per ara, a mi la salut em respecta. A tu, filla meva, fes cas de tot el que et digui la mare i, sobretot, estudia molt, que l'educació és l'arma més forta que es pot tenir a la vida. Us demano que marxeu de casa a un lloc més segur i sense demora. L'exèrcit nacional cada dia serà... I un conxo vol que anem, pobres de nosaltres. La nostra vida, la nostra terra és aquí. Molta gent està preparant la retirada. El més segur és fugir a França, per si de cas els nacionals n'arriben aquí. Ja saps, Carmeta, que vosaltres tothom està per rellos. El Cisco és el front. I tu escrius a certa revista que no és segur quedar-se a Barcelona. Quan els nacionals entren als pobles, fan neteja. Tots els roixos van a la presó. Això, si abans no es mata. Però França és molt lluny, i de cotxe no en tenim, i a mi els trens no me'n refio. Com vols? Tranquil. Hem aconseguit un cotxe, és una mica vell, però ens ajudarà a arribar a la frontera. És vell, aquest cotxe. El Cisco m'ha demanat que us fes aquest favor. Que us ajudi a passar a França. Quan acabi la guerra, ells vindran a buscar allà on sigueu. Ara he de marxar. He d'avisar dues famílies més. Agafa les coses més bàsiques i d'aquí una hora us espero baix. Com una hora? Però si ho he de deixar tot recollit, no tinc res preparat, he de pisar-la. No pots dir res a ningú. Fes només una maleta amb allò que creguis més enllestes. Agafa tots els diners que tinguis. Tens els passaports en aquí. Sí? Tinc aquí. Doncs agafa-les també. Ara de marxar i d'aquí una hora us espero. Carmeta, no feu cap. Apa, filla, ajuda'm a fer les maletes. Però, mare, marxem de casa. I on anem? I què farem? Què he d'agafar? Agafa les coses més bàsiques, unes mudes, uns jerseis, i jo agafaré les joies de l'àvia, els diners i alguna cosa per menjar pel camí. No pateixis. Però, mare, jo no vull marxar. Això és casa nostra, aquí ho tenim tot. Jo sé, filleta meva, però és que no ens podem quedar, Mònica.
No ens podem quedar, perquè hem perdut, ho entens, filleta meva? L'hem perdut! Sentint els avions que ens estan bombardejant incansablement. Quin va parir, estic. Bastant més enllà. Malparits! Sebastià, la llengua! En arribar a Girona hem passat la nit a casa de la meva germana. Girona és una ciutat malalta, acabada de morir. Tot i que hi viuen milers de persones, ningú no en raona. Al menjador i per la ràdio hem escoltat com els nacionals entraven a Barcelona. Por la diagonal entran los tanques. Al paso de nuestros soldados se abren las sonrisas y las manos. Pronto salieron de sus casas los habitantes que se unieron a las tropas y pidieron una misa de campaña para agradecer a Dios su liberación. El general Yagüe vitoreado por la población de Barcelona. Que canten són els soldats. Han desfilat fa poca estona pels carrers de Barcelona amb els morts al davant. Hem fet la ruta amunt, cap a Figueres. Ara els avions franquistes s'acostumen a volar ras per matrallar i llançar les seves bombes damunt nostre. No hi ha pietat, ens volen massacrats.
com que anem per les carreteres de la costa, també patim les canonades dels vaixells enemics, que no paren de bombardejar els convois que desfilen per les carreteres. Sí, allò has perdut la maleta, entre carros, autocars, bicicletes i morts pel meu voltant. També sento crits de dolor i esplant que surten del fons de les cunetes, plenes de ferits i mutilats i indefensos. No hi ha metges ni ambulàncies. Estic esgarrifada. Mai, mai m'ho trauré del cap. La por de morir. La por a caure presoner. La por a ser refusat en la frontera. Tot un plaer en l'angoixa dels que escapen sense mirar enrere. Aferrats a les nostres poques pertinences, alguns només amb els seus fills. Hi ha dones que apareixen per les cunetes i els nadons moren de fred. Nens que moren esclafats sota la llau humana. És tot tan trist. M'han dit que hi ha un camp per als refugiats a l'altra banda de la frontera, que ens hi podrem estar, allà no hi ha perill, i tindrem menjar. Franz, llibertat, igualtat, fraternitat. Sona bé, oi, mama? Un país on hi hagi igualtat, llibertat i fraternitat. Quan hi anem, tot anirà bé. El pare ens vindrà a buscar i tot tornarà a ser com abans. Ai, filleta, Déu t'escolti. Quin Déu, Carmeta. Déu ens abandona. Tenia una bona feina. Tenia ambicions. Fins i tot pensava en casar-me. Ara, 4 anys després, m'he casat, he tingut un fill, he vist la revolta i he viscut també la guerra i la desfeta. Tot el que estimo tinc tan lluny, que tinc tanta ràbia que els meus ulls ploren sense llàgrimes. No em faria res de morir-me. Molta raó, company. Mentrestant, hem de cobrir la rereguarda i la fugida de la població civil. Si una cosa ens sosté encara en el nostre deure de soldats, a desgrat de tot, és que combatent a la desesperada protegim aquestes dones, vells i criatures que s'encaminen cap a França, petits. Penso que, en un lloc o altre, qui sap on, diu haver la meva família, entre la gent, o que no trigaran a fugir-s'hi. Som milers de soldats que estem acampats a dalt de la carena. Portem 2 nits dormint damunt la neu, esperant l'ordre de passar a França. Seu de l'ordre de passar a França em fa adonar que en la nostra vida algo es va trencar per sempre. La frontera amb França no està més que uns quants quilòmetres d'aquí. El meu camió avança fileres interminables de civils escondits. Les dones es dobleguen sota un farcell enorme. Porten la criatura més petita a la cadera i la resta enganxades a les faldilles, amb els llavis morats de fred. Els vells trontollen al llom d'una mula o en carretons.
Els homes arrosseguen maletes pesades. Aquí hi ha cols amb polsa, pobres i rics. Els més rics, que van decidir agafar el cotxe en comptes del vaixell al port de Barcelona, abandonen el seu vehicle per falta de gasolina i se submergeixen a la marea humana. Segueixen a peu, com els demés. Aquí tots som iguals. Frederica, Frederica! M'ha semblat veure la cara d'una de les mulleres de la Frederica Montseny. Ella va ser la primera dona que va entrar com a ministra al govern espanyol. Duia una manta, l'apretava fort contra el seu pit. Crec que dins hi portava el seu bebè. Frederica, vine, puja al camió amb nosaltres. Era la Frederica o l'he confós amb una altra dona? Potser t'estàs quedant curta de vista ja, tu. Calla, bruixa! Olé, olé! Dues places endavant. Això és territori francès. Deixeu aquí totes les armes que porteu en amunt i seguiu els nostres ulls. Abans de creuar la barrera, junt amb els meus camarades i amb llàgrimes als ulls, agafo un grapat de terra catalana, de la meva terra natal, i la guardo al punt tancat abans de creuar amb França. Els guàrdies ens obliguen a llençar les armes, sense el meu fusell, que gairebé no l'he abandonat, ni tan sols per dormir durant aquests últims 4 anys, em sento despullada, gairebé impotent. Així que això és l'exèrcit republicà espanyol. Semblé una colla de replegats. Ja n'hem entompat que m'ho he capiat. Mire, coronel, tots espero que quan els nazis de Hitler invadeixin França, que no dubto que ho farà, l'exèrcit francès resisteix tant de temps com aquest exèrcit, del qual vostè sentí ara. Estar-nos-hi, ens n'adonem del barratge que hi ha muntat. Una cadena mig alçada, i al darrere uns escamots de gendarmes i un cordó de soldats amb el fusell i baioneta calada. Quan som més a prop, comprovem que els soldats són negres com la xocolata, amb el fes vermell i el capot de color d'oli. Heu-vos aquí alguns batallons d'aquesta tropa, i no ens sorprèn la troballa. No ens sorprèn ni ens estranya, però ens fa una mica de mal al cor. En arribar a posar un peu a França, no hi ha cap català que no tingui ni cap girat enrere. Tots pensem més en la Catalunya que deixem enrere que no pas en la França que representa la nostra salvació temporal. Girem constantment el cap enrere. No sabem alegrir-nos de perdre. Les bombes i les sirenes ens indiquen que tot està per punt. Portem 3 dies immòbils, passant les hores fredes i avorrides fins que finalment la novena. Ens ajuntem sense fàstic en aquesta cosa que camina cap al nord, aquesta cosa humana,
feta de carn i de por, d'esbufet, plos i mocs. Jo vaig avançant a mesura que aquesta cosa avança. M'aturo quan ella s'atura, per dormir, menjar i anar de ventre. Continuo avançant amb ella dintre seu, com si no em quedés altre remei que obeir-la per sempre més. Sabeu, assegut al voral de la carretera he vist Antonio Machado. També volia passar a França. He vist pujant en una ambulància, amb la seva mare, un germà i amb la dona. Persones com nosaltres, dos volgudes, que no sabien pas què fer. Mireu, Pompeu Fabra, està esperant com tots vosaltres. Més magre encara, el veig envellit, de color de cendra, amb els cabells escassos i grisencs que se li arrapen al crani com filaments de molsa parcida, amb la mirada funda i trista, però acceptant la desfeta, sense limitacions, com que el que està convençut, que està convençut de que algunes causes només se perden transitòriament, com si tot ell ens digués que es va morir a França. La nit del 27 al 28 de gener de 1939, França va obrir la frontera a la població civil que fugia de les tropes franquistes. Una gran riuada de persones es va precipitar per les comarques del Rosselló, la Cerdanya i el Vallespí, seguint la llera del riu Ter fins al mar Mediterrani. Però el govern francès no va preveure una allau de gairebé mig milió de persones en 15 dies. Per si aquesta massa humana pot deixar enrere el perill imminent de la mort. A mesura que els soldats francesos ens deixen entrar, ens guien, ens vigilen, ens empenyen i se'n riuen. Jo maleeixo aquests soldats, gairebé tots negres i moros, que tan sols saben lladrar ordres i insults, alé, alé! I també maleeixo els oficials i gendarmes, tots blancs, que ens miren des de dalt, que sembla que desitgin que desfem el camí de tornada, perquè no els estorbem la seva miserable rutina. L'entrada a França ha sigut brutal. Els gendarmes ens tracten a crits, espentes a les dones i als nens, separant les famílies, amb un costat les maletes, a l'altre les armes. Sí, semblem captaires. Com no hem de semblar després d'aquest llarg camí, anem sense afaitar, pentinar, per poder arribar fins aquí. Prou és sabut per tots que aquesta zona de França per on hem entrat és Catalunya. Però ara la ratlla oficial és la que mana. Sortim d'un país en guerra i entrem en un país en pau. Sortim en un país protegits per una altra sobirania i la recança em fa pensar que tot és prou trist. Tranquil, home, tranquil. Els franquistes aquí no arribaran. Sí, però ja veurem si algun dia hi podrem tornar. Darrere aquestes imponents muntanyes encara s'hi lluita i encara s'hi mor. Baixem tots el cap per amagar les llàgrimes. Els nostres cors ploren nostàlgics per primera vegada. Tranquil·la, el vell que ningú protegeix un tros de terra catalana, que mai trepitjaran els enemics del nostre poble i de la nostra llengua. So
Ei, les tropes feixistes ja han arribat a la Junquera. A les dues del migdia, per entrar-vos. I diuen que també estan pels voltants del Puigmal i de Núria. Ja no ens queda ni un sol pam de terra. Ha mort la República. Visca la República! Visca! Així va ser el nostre èxode. Així començà el nostre exili. Vam obeir. Vam reingressar a l'interminable ramat de fugitius. Per fi hem arribat a la nostra llar. Ni se'ns hagués passat pel cap la sorpresa que s'han preparat els francesos. En veure-ho, n'hem pogut evitar plorar i pensar, què vindrà ara? Som en un camp que hem preparat a la platja d'Argelers. Rodejats de filferro, com si fóssim animals, com si fóssim delinqüents. Som a febrer i fa un fred que pela, i bufa una tramuntana
que no ens deix ni caminar, sobretot per la sorra. Ens hem d'agafar els uns als altres per mantenir-nos de peu. No hi ha barracots, ni fustes per fer-ne. Però cal fer una cosa, que els dies ventosos i les nits fredes. Amb 4 o 5 mantes podem vestir una xabola, si les canyes ens arriben per a tots. Les xaboles han de ser tan baixes de sostre que només podem estar-hi estirats o asseguts. A mi aquest camp cada cop m'assembla més al barri Xino de Barcelona, però amb un major grau. Diuen que són 80.000 refugiats. Els camps estan separats amb filferrades, però la gent es fa aquestes filferrades i amb això es fa les barraques. Els taulons col·locats a terra, per tal que els camions de subministre de pa puguin arribar fins al segon camp, han desaparegut. Amb ells s'han fet xaboles i foc. La moral sí que ens ha desaparegut. Aquesta nit ha plogut tota la nit. Fa fred, fa vent. El sostre de les mantes no aguantaran l'aigua de la pluja que cau. Ens gelarem i que ens petaran les barres. Aquesta nit ha plogut tota la nit. Tot això s'ha convertit en un fangar. No sé quant de temps aguantarà fins que ve. Cada dia hi ha més morts. Quants n'hi ha hagut avui? A saber, cada matí passen els camillers espanyols preguntant si n'hi ha algú. Sembla la processionària. La tempesta d'aquesta nit ha sigut algo cert. Trons, llamps, calamarsa. I clar, no podien faltar pas les indicacions. La calamarsa també ha foradat els cartrons enquetinats dels sostres de les maletes. Les maletes, la roba, la panxa. Un desastre. Hem tingut una mica més de sort. Gairebé no ens hem mullat ni tingut boqueres. Els pobres de la cabana del davant han tingut que dormir-nos empilats a sobre les altres. Barraques ensorrades. La gent mullada no sap on guarir-se de l'aigua. Els que tenen sostre d'allà on ondulava encara. Nosaltres que tenim canyes, però és que n'hi ha que no tenen res. El caos, el vent, el fred, la gana. Escoix i les rates, la disenteria, les humiliacions. Els pares marroquins darrere els filats, amb sinistres rèpliques dels moros de Franco. Mare, mare, per què plores? Perquè això de salvatges! Ens han tancat aquí, com si fóssim uns empestats, perquè no molestem. Nosaltres no hem fet mai mal a ningú, conxo! No ens en sortirem, amb aquest fred. I no ens podem ajoplugar enlloc, no hi ha ni una maleïda barraca. Mare, hem de ser fortes. El pare ens vindrà a buscar d'aquí poc i tenim la millor. Però tu a mi no m'enganyes. Et passa el més, no? Que filleta, encara hi ha una cosa. No té dit. És com un rus que m'ofega el pit. Què passa, mare? Estàs mal? No te'n preocupes? No, no. Estic bé. L'únic que estic embarassada. Mare. Carmeta, has de ser valenta. Per la teva filla, per aquell que ve i pels que no ho han aconseguit. Tens tota la raó. Estem aquí amb tu i t'ajudarem, oi que sí? Sí, sí. Ens hem de fer costat, tots. Ens ho poden prendre tot, però que no ens prengui la humanitat. Ho sentim? Mare, tot anirà bé. Gràcies, fillet. Gràcies. Thank you.
Admirable armée qui lutte avec un héroïsme digne de ses longues traditions militaires contre l'ennemi supérieur en nombre et en armes. Sûr que par sa magnifique résistance, elle a rempli nos devoirs vis-à-vis de nos alliés. Que les dones que no troben els seus marits, les que estem soles, que se les emporten a Espanya una altra vegada en Franco. Dins, dona! Segur que no m'has entès bé. Doncs a mi no m'estranyaria gens, eh? I no sé què és pitjor, si aquests francesos o els feixistes, malparits. Calla, calla, que et sentiran. Ja sabeu com se'ls gasten aquests gendarmes. Per què ho dius? Abans que arribessis aquí, entre unes quantes, van promoure una revolta al camp. El fred i la fam estava acabant amb nosaltres. Gerardo, mujeres del mundo, aquí abri contes peñados de luz, por un tasaje. Negres com el carbó. Però vam aguantar 3 dies. 3 dies. Després els guàrdies van estar buscant per les barraques les dones que havien estat més actives en la revolta. Sí, sí, i se les van endur a un camp de treball. Això diuen. Bueno, però nosaltres seguim aquí, no? Disposades a donar guerra. I tant.
No saben amb qui se la juguen. Sóc un tros de dona, jo. Vosaltres perquè no m'havíeu conegut abans, però jo sempre anava vestida d'última moda. La mare era modista i sempre em feia els millors vestits amb les robes més modernes. Si algun francesec t'hagués vist... No te la volies de sobre! Però si els gaixos no els agraden les dones com nosaltres. Què dius? Que els francesecs no els agraden les dones com nosaltres? Per què ho diu, mama? Perquè les francesetes tenen bigoti. I fan olor de benzeneta! Homes i més homes, sorra i més sorra, filferm i més filferm, barraques, grans barraques i soldats negres. Què cony fan els soldats negres? Ens guarden. Però què vol dir? Que som uns micos engaviats. Una mica de micos sí que ho sembla. Fam i misèria. Argelers, després de 15 dies de no haver provat res de menjar, el pa se'l fotien abans les rates que nosaltres. I aquí no és gaire diferent, eh? Ahir llenties. Avui un cafè negre i brut. Per dinar llenties. Tots anem bruts. Demà llenties. Suor i sorra. I demà passat... Llenties! Correcte. Doncs jo ja he fet un trau nou al cinturó.
l'Eugènia no em coneixerà. No sabrà per agafar-se. Sí. Mira, per cert, deu fer que fa 20 dies que van declarar que hi havia una pasta de diarrea. Més o menys. Doncs no he provat gens de ranxo, gens. Doncs jo en sé un que ha degut a aquestes diarrees, en un sol dia va arribar a cagar més de 30 vegades. El pobre s'ha quedat deshidratat, com quasi tothom. El que té a veure aigua del mar. Mira, els gelers passaven molta gana. Els cavalls que aconseguien passar la frontera, si no es venien, al cap d'uns dies apareixien esquarterats al costat de les onades del mar. Una nit, al llarg de tota la platja, es van a sacrificar unes 4 mules i uns 6 cavalls. No vull ni sentir. Això és una merda. Aquí tenim poc, però alguna cosa tenim. Allez, allez, malheureux. Cela fait autant de pirer qu'une affaire de cochon. Que sí, que sí. Només ens falten aquests, ara, cabronassos. Somos los tristes refugiados que a este campo llegamos después de tanto andar. Hemos cruzado la frontera a pie la carretera con todo nuestro hogar. Mantas, maletas, dos latas de conserva y algo de jamón. Es lo que hemos podido pasar tras de largo luchar contra el fascio invasor. Y en el campo de Argelés un rey nos fuimos a enterar pa no comer. En Malayo hemos encontrado, ya lo sabemos que sí. Nos tratan como apenados y nos gritan los soldados, ale, ale. Y pensar que hace 3 años España entera era una nación feliz, libre y obrera. Abundaba la comida, no digamos la bebida, el tabaco y el parné. Había paz en los corazones y mujeres a granel. Hoy que ni cagar podemos sin que venga el Mohamed. Nos darán como apenados y nos gritan los soldados, ¡ale, ale! Vientos, chabolas incompletas, ladrones de maletas, harina y mármol. Y allá por todos los rincones, sarna hasta los huevos, fiebre y dolor. Mantas, mancuntos y maletas, dos latas de conserva y algo de jabón. Es lo que hemos podido pasar tras de largo luchar contra el vacío invasor. Y en el campo de Ángeles Surmer nos fuimos a enterrar pa' no comer. Si ni te vas al marchín, estarás en el león. Pues te sales de un real y cabreado. Ni pesetas y el juego no te metas porque la puedes palmar. Y si tu vientre la pura y a la playa más oscura te pueden asesinar. En Malayo no se te ya no sabemos qué hacer. Nos tratan como apenados y nos gritan los soldados, ale, ale. Críticos para Europa, España se dirige a sus hijos residentes en el territorio francés, libremente o en campos de concentración, y les invita a volver al suelo de la patria. Volved, pues, a la España, una, grande y libre, que os espera.
cuando la guerra os deja huérfanos en tierras extranjeras, vuestra patria os llama para reparar los errores pasados. I es va parir, cabrons feixistes. Què fas, aquesta cara? No sé, sap això del final de la guerra. Jo encara pensava que la podria enganyar. Què farem, ara? Tornar a casa? Oh, home, aquí s'està prou bé, eh? I no hi ha més gran línia de mar que vols, que més voleu. Sí, sí, sí. Poques opcions tenim, ara. Ja vau sentir pels megàfons tornar a l'Espanya de Franco, a la repatriació. Una merda així de grossa, jo no sé pas tornar. Pel camp s'escampen tota mena de rumors. Diuen que quan els feixistes busquen algú a l'altra banda, en represàlia, si no el troben, s'emporten a qualsevol parell. El germà, el pare, l'avi, fins i tot. I la fusella. El maten, els xafen com si fos una miserable formiga. No els facis cas. Això ho diuen per fer-te entrar a por i que... No ho sé, no ho sé. I quina opció tenim? Marxar cap a un altre país. Alguns països llatins d'Amèrica ens voldrien acollir. Sobretot Mèxic, que ens voldria acollir a quasi tots. Com a quasi tots? Sí, diuen que estan disposats a rebre refugiats sense tenir en compte el nombre. Però sí la qualitat. Volen evitar indesitjables. Només volen els bons, els tècnics, els intel·lectuals, els gestos. I l'altra opció quina és? Ah, mira, a França tens dues opcions. O bé, t'afilies a la legió estrangera que lluiten contra els nazis, o bé vas i t'ingresses a la companyia de treballadors estrangers, que si fa o no fa és el mateix. A tirar tiros o a treballar com a esclaus. Això sí, eh? Et deixen triar. Som carn de canó. Calleu, que esteu espantant el nou. Tranquil. La majoria de refugiats que estem aquí són d'origen català. Quasi tots venim del Targelès. Tranquil, estigues tranquil. Et cuidarem. Estaràs bé. En poc temps hem organitzat multitud d'activitats culturals i esportives. Una coral, una orquestra, lectura de revistes, un campionat d'escacs i classes de cultura general i llengua francesa. També hem fet una escola amb professors que hi havia entre els refugiats. A les aules on es defineix el futur. Sí, sí, ens hem organitzat per grups i professions. Els barbers tallen els cabells, els cuiners fan el ranxo per a tots. I els mestres, després de classe, escriuen lletra. Les cartes que no sabem escriure, doncs ells ens se la fan. Cadascú, no ho sé. Els que són més artistes agafen una mica de greix i fan llànties, o amb les fustes que arriben del mar fan fitxes d'escacs. Les maletes i les caixes trencades ens serveixen de tauler. Mateixa. I acostuma que cada matí les autoritats franceses ens fan ser gimnàstica. Mira, mira. L'esport és una necessitat vital! Però no pateixis, eh? També tenim un equip de futbol, un de bàsquet, també fent boxa. Qualsevol cosa per fer d'aquest camp la nostra llar. I tu, qui fas aquí parat? Que no tens ensats de coral? Que de menjar no en tindrem, però xiquet de cançons a tota hora. Per cert. Sabeu com feia aquella cançó que cantàvem el 38? Dintre l'exèrcit de l'Ebre, rumba la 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 rumba la
quinze brigada, rumba, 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 rumba. Visca la quinze brigada, rumba, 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 rumba. La que s'acullen de glòria, ai, Carmela, ai, Carmela. Ensejada. Jo ja no hi vaig aturar, que no tinc temps. Que no tens temps? Com si hi hagués tantes coses a fer aquí. Bueno, està bé, ja us ho explicaré. Resulta que un dels últims ensajos no ens en sortia. No hi havia manera d'afinar allò. De sobte el director diu, pareu, tu, no cantis, senyalant a mi, n'eren 200! 200! Vaig deixar de cantar. I va dir, ara això sí que va bé. Sabeu que no acabava d'agafar el to, que era jo que us agrava tot. Que malparit. I l'uniforme que us donaven per pertanyar a la coral? El director veia la cara de pena que em va quedar, que em va quedar, em va dir, ja te'l pots quedar, però no tornis! Objectes de valor que tenien a canvi de llet o productes de primera necessitat.
A mi, la mare em feia portar una espècie de xiulet. Els fèiem canyes i els portàvem lligats al cor. Era l'única manera d'intentar evitar que algun dels guàrdies o qualsevol homenot intentés disseminar. Xxxt! El seu fill és negre, ja m'entens? Aquells maleïts senegalesos la van violar una nit de tempesta. No cal que xiu-xiuegeu, us estic sentint. Semblava que el cel ens havia de caure a sobre. La tempesta era tan forta que ningú no em va sentir cridar. Però potser ningú tampoc no hauria fet res. Gràcies a Déu, la pluja no em va deixar obrir els ulls. Però ell no em té la culpa d'això. Verge santíssima. Sí, i això que van separar els homes de les dones. I amb això es van protegir les dones joves. Però també van separar les famílies. Jo em trobava al setè mes d'embaràs. I un matí, al barracot d'infermeria del camp, se'm va acostar una senyoreta d'origen suís amb un espanyol perfecte. Ah, Elisabet! Ella mateixa, l'Elisabet Aydenberg. Em va proposar de parir en una maternitat situada a Elna, a prop dels Ocellars. Jo de primeres no me la vaig creure. Un dia per ella, pobreta, no pensava deixar-la sola en aquell indret. Però quan em va dir que també podia venir nosaltres, no ho vaig pensar dues vegades. Va ser la sortida d'aquell infern. Al cap de dos dies, cinc de nosaltres arribàvem que encara era de nit. Quan vaig veure que la maternitat d'Elna era una casa senyorial, vaig poder plorar. Per fi un sostre, sense pluja ni vent. I al peu d'aquella escala ens va rebre ella mateixa. L'Elisabet! Amb una cordialitat i afecte que ens va arribar l'àmbit. Veníem de passar moltes penúries i maltractes dels soldats del camp i qualsevol tracte amable era una cosa tan especial. La maternitat és una illa de pau enmig d'un oceà de destrucció. És el paradís. Al cap de pocs dies vaig millorar molt ràpid. Perquè em podia aguantar amb abundant aigua i sabó i perquè dormia embullit amb llençols. Però sobretot, sobretot, per l'alimentació. Ja no era aquell ranxo tan dolent de sempre. Llenties, llenties i més llenties! I la meva filleta es va refer, pobreta meva. Ja tot pell i ossos, tenia la pell blanca i fina com el paper. El dia que va néixer la meva filla a la sala de plats, no vaig poder reprimir les llàgrimes. Tothom es pensava que plorava de l'emoció. Però només jo sabia que plorava per aquell nen enterrat a la sorra dels gelers. Dona, però això ja fa molt de temps, no hi pensis més. Vosaltres, metge Remedi, ajudeu-me a plegar els llençols. Va, jo t'ajudo. I quan tot això s'acabi, el meu petit i jo marxarem a França. Allà serà molt més fàcil tirar endavant. N'estàs segura? Mira que mitja França està ocupada per aquells alemanots. I tu, amb el cognom jueu que tens? Es diu Sara Levy. Sí, i ara amb un fill negre. No sé jo si tindràs una bona acollida. Pensa-t'ho bé, ara no prenguis cap decisió. Les poques notícies que arriben no són gaire optimistes. Em fa patir pensar que us pogués passar qualsevol cosa. Res no pot ser pitjor que això o tornar a casa. On segur que no ens acceptarien mai. S'apurtaran totes les preses i jo
comença. Estimada, desitjo que quan rebis aquesta carta estiguis bé en companyia de la família, que tant de bo pugui veure aviat. Celebraré grandment que us trobeu bé. Jo, sense novetat, la present és per dir-te que encara estic en el camp de concentració. T'envio aquesta carta d'amagades perquè és bon amic que te la fa arribar, perquè ja saps que per correu no es pot posar res. Ens hem anat adaptant a la vida del camp. Però en les primeres setmanes, estesos al sol i arraulits a la nit, només hem pensat a escriure cartes. Anem fent, tot i que dormim a terra. També us dic que en aquest camp es passa molta fam i tenim molta misèria amb força malalts de paludisme. Jo, amb dolors al costat a causa d'una mala caiguda. Ens donen al matí un cafè molt dolent i per la resta del dia un panet i una llauna de sardines. Estem tots plens de polls. Et demano que vegis la manera de poder-me enviar roba i una mica de sabó. Des que em van agafar, que no m'he canviat de roba ni tinc mantes per tapar-me la nit. En fa molta falta, amb el temps com està. Cada vegada que anem pel ranxo o a abocar aigües, que és força lluny d'aquí, ens posem com una sopa. Així que hi ha vegades que prefereixo no menjar per no mullar-me. Estimada, quan prenguis cafè, que sigui molt dolç. I pensa en mi. Sense res més per ara, parla-li a la canalla del seu pare. Abraçades per la família i besos per tu. I que vosaltres ho rebeu d'aquest que us estima molt. Salut i la República! Les ogres de primer sol a les cares, fugint de casa amb les mirades tolerades, tractant de refugiar-nos més enllà.
baixa. El meu cor és de casa, el meu cor és de casa. Que baixen les de les llumes. Set tres negades, quatre pins entre les roques, una platja daurada, un mar super de les zones. Caminant amb el fred tallant les llandes, una llum pàl·lida ens seguia a totes bandes. Penyes segats, mossegats per les bandades, la sala entramada a les ancures llunyanes. Repetia el meu baixa, el meu cor és tancat.